A veure, que sempre em van grans els faristols. Doncs moltíssimes gràcies. Ens trobem ja en plena campanya, en aquest acte central de campanya, i em fa moltíssima il·lusió poder ser aquí a Sant Cugat, a un lloc on heu demostrat que ocupar totes les trinxeres és necessari i que a més té conseqüències reals i efectives per la gent. Fem aquesta campanya, com deia la Maria, després dels 20 anys de que som presents en els ajuntaments dels Països Catalans, però amb 30 anys de municipalisme, de ruptura a les nostres esquenes. I veig moltes cares conegudes en aquest acte que representen aquest municipalisme de ruptura i aquest projecte de la unitat popular. Aquesta campanya, com moltes altres, la fem amb les regles del joc en contra, amb un àrbitre parcial disfressat de Junta Electoral Central, amb uns tribunals que ens inhabiliten càrrecs electes i també amb uns mitjans públics de comunicació dirigits per Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i el PSC, que volen reduir la presència de la CUP a la mínima expressió. Fins i tot vam veure un PSC que volia prohibir el primer acte de campanya de la CUP nacional a les eleccions municipals. I si és que els hi fem tanta ràbia, si els hi molestem tant i volen reduir-nos a la mínima expressió, és perquè anem pel bon camí i perquè estem fent una molt bona feina. I és que ja ho sabíem, i segurament les que heu estat tant de temps a l'Ajuntament donant la cara, que veníem a jugar contra el sistema amb les regles del sistema. I encara i així som la quarta força en regidors del país. Presentem 167 candidatures arreu dels Països Catalans, amb projectes arrelats al territori i amb objectius polítics molt clars. I ho fem amb persones que són persones compromeses, amb un present millor i amb un futur de lluita, com ho han fet el Mario, la Núria, l'Oriol o la Lourdes, a qui no tindrem paraules per poder-los agrair tota la feina feta. Així que moltíssimes, moltíssimes gràcies per haver assumit aquest compromís. I sí, ho diem alt i clar i sense amagar-nos, en la CUP som garantia de millora, de transformació i de ruptura. I el municipalisme per nosaltres va molt més enllà d'aquestes eleccions, com deia la Maria, perquè és el que defineix la nostra praxi diària i la nostra praxi política. La nostra praxi política es defineix per 200 assemblees locals repartides arreu dels Països Catalans i milers de militants que tenen clara quina és la seva feina i quin és el seu objectiu. Amb milers de militants compromeses amb moltes coses, però entre d'altres amb una planificació democràtica de l'economia, amb la defensa del dret a l'habitatge, també en la lluita contra el feixisme i en la recuperació d'una cosa tan essencial com els nostres serveis públics. I com es fa això, no? Com es fa una planificació democràtica de l'economia? Nosaltres tenim clar que això no es fa ni amb projectes especuladors ni amb projectes depredadors del territori, com ho són el Hard Rock, els Jocs Olímpics, el Circuit de Catalunya o el Quart Cinturó. Nosaltres no hem vingut als ajuntaments a intercanviar interessos ni a estendre catifes de colors als poderosos que juguen amb la nostra misèria, sinó que el que volem fer és respondre a les crisis de forma col·lectiva. Volem donar respostes a les necessitats de la comunitat pensant en els interessos generals. I a més,
Nosaltres ho volem fer generant comunitats polítiques fortes i, per què no, creant també llocs de feina de qualitat, perquè estem fartes de vendre la nostra vida per hora per un salari de misèria. I els nostres regidors i regidores també estan compromeses amb defensar el dret a l'habitatge. I defensar el dret a l'habitatge tampoc es fa defensant o aprovant una llei vivienda de la mà del PSOE que no atura els desnonaments, que no regula els preus del lloguer, que oblida una de les reivindicacions històriques de la PA, que és el lloguer social obligatori quan desnonen a una família de casa seva i, per tant, que sigui el gran tenidor qui hagi d'oferir una alternativa habitacional, i tot això només a canvi d'un simple titular falcat per la premsa del règim a uns dies de les eleccions. I és que si analitzem bé aquesta llei, si la llegim en profunditat, el que està fent aquesta llei és defensar els interessos de les agències de propietaris, agències com Esval, presidida per Joan Clos, i tots aquests propietaris i fons voltors que estan especulant amb un dret tan bàsic com l'habitatge, a qui se'ls està estenent una catifa per fer negoci amb la nostra misèria residencial. I tampoc es fa defensar el dret a l'habitatge amb un anunci d'expropiació de pisos a 15 dies de campanya, que benvingut sigui, perquè des del 2007 que hi ha una llei que demana que s'expropiïn els pisos buits, que no estan complint amb la seva funció social. Però encara i així, potser els hauríem de preguntar a la Núria, en aquest ajuntament, o a l'Eva o a la Glòria, als ajuntaments de Tarragona i de Sabadell, que s'han partit la cara defensant el dret a l'habitatge, com els hi ha faltat el suport de la Generalitat per defensar aquest dret i per aplicar mesures sancionadores concretes contra els grans tenidors per tal de posar límits. I és que el problema no són aquells problemes que ens vol posar la dreta i l'extrema dreta sobre la taula, la inseguretat, les ocupacions, sinó que el problema és que se segueix especulant amb un dret tan bàsic com l'habitatge. I el senyor Turull, que fa uns dies començava la seva campanya electoral a Mataró, sent molt clar i meridià amb que els alcaldes i alcaldesses de Junts per Catalunya serien inflexibles amb les ocupacions de pisos buits, li volem dir que està comprant el marc de l'extrema dreta, que està comprant el marc dels mercenaris i els matons de Desokupa. I és que si amb algú seran inflexibles els nostres regidors i regidores, serà amb la Sareb, amb la Caixa, amb Blackstone i amb tots aquells que estan fent negoci amb l'habitatge i no pas amb aquells que ocupen un sostre per construir-hi una llar. Així que ho deixem ben clar, nosaltres sempre flexibles amb les dèbils i inflexibles amb les poderoses. I si és que parlem de poderoses, hem de saber a qui millor li va aquest discurs de la por i de l'extrema dreta, que són aquells senyors com Florentino Pérez que estan fent negoci amb els nostres serveis públics, a aquells que volen seguir-se enriquint amb la sanitat, amb els serveis públics, amb els serveis socials, amb l'educació, i ho fan a costa de pagar salaris de misèria a les seves treballadores i a costa també d'escatimar en la qualitat del servei. Quantes dones
estan aguantant avui en dia els treballs de cura i dependència a les nostres ciutats, aquells treballs que seran necessaris per totes nosaltres en algun moment de la vida, a canvi de salaris de misèria, perquè senyores com Florentino Pérez se segueixin enriquint. Nosaltres ho tenim molt clar. A tots els ajuntaments defensarem els serveis públics i la qualitat de vida de les treballadores que estan sostenint la vida dels altres. I no em vull allargar més perquè els protagonistes d'aquesta campanya sou vosaltres, perquè cada poble, cada assemblea local, cada regidor de la CUP és cabdal per fer avançar el nostre país i ens cal gent que lluiti per la llibertat del nostre poble i per la justícia social de la nostra gent. Als pobles, als carrers, a les places, als centres de treball, a les escoles i a tot arreu, perquè no ens diran que nosaltres no ens arremanguem, perquè el nostre compromís és cada dia i la nostra militància és insubornable. Així que el 28 de maig omplim els ajuntaments de gent que lluiti. I és que si tantes coses voleu, voteu a la CUP, voteu a la vostra gent i que guanyi la unitat popular. Visca la terra!